Això de la geopolítica de l'espai fa una mica de por, si pensem en el nom geopolítica, però la veritat és que cada cop tenim més a prop aquesta lluita pel domini, sobretot de l'òrbita baixa de la Terra, que és on estem desenvolupant molts serveis que acabarem utilitzant tu i jo de manera transparent i quotidiana. I ja hi ha empreses privades que estan invertint molt en aquesta òrbita terrestre. Això ens donarà molts de beneficis, però també hi ha alguns reptes i sobretot algunes amenaces. Pensant en les amenaces, vaig pensar que era important explicar-les per començar a generar un estat d'opinió entre tots nosaltres de que en algun moment cal que ens seiem en una taula i que pactem de quina manera, en benefici de qui, volem fer aquesta exploració i aquesta explotació de l'espai. A mi em diuen que soc molt optimista. Jo sempre responc el mateix, que ser optimista té l'avantatge de que vius feliç durant molt de temps fins que te la pegues i els pessimistes viuen torturats constantment. No? Està a les nostres mans. El que és innegable és que només depèn de nosaltres. Només depèn de nosaltres això, decidir de quina manera ho volem fer i amb quina ètica volem explorar l'espai. Pensem que les lleis internacionals que tenim, les úniques que tenim de l'espai, que són de l'any 1967, deien que l'espai havia de ser patrimoni de tota la humanitat. Doncs això està a les nostres mans complir. En aquest moment no estem fent bé els deures, però torno a dir, només depèn de nosaltres i encara no en val més gaire l'espai. Fa relativament poc que l'estem explorant. Per tant, jo soc moderadament optimista. Els beneficis de l'espai, sobretot de l'òrbita baixa de la Terra, que és aquesta que estàvem comentant, ha d'anar en benefici de tots nosaltres. Tindrem molts serveis, de fet ja s'estan desenvolupant, que deia abans utilitzarem d'una manera quotidiana i sense adonar-nos que estan basats en l'espai. Per tant, això crea llocs de treball, crea riquesa, crea empreses petites i grans en el territori, crea, no sé, coneixement, graus universitaris que aniran a la zona. Tot això, per tant, és un gran motor, serà un gran motor de l'economia. Al mateix temps, atès això, que serà un gran motor de l'economia, hi haurà la tentació de dominar militarment i en presència aquest espai, justament per agafar aquest benefici de ser els primers, no? O fins i tot de poder malmetre a un possible rival a l'espai. I aquesta és una amenaça real que tenim. En aquest moment estem ja militaritzant l'òrbita de la Terra. Les lleis que tenim no impedeixen aquesta militarització i això és un problema greu. Espero equivocar-me, però potser caldrà un accident a l'espai perquè ens seiem a la taula i pactem. Aquesta lluita per un domini en lloc de fer una explotació ètica i en benefici de tots, com dèiem abans, doncs fer-la només en nom d'alguns i perjudicant quan calgui als rivals. Jo espero que veurem, abans del 50 segur, veurem l'arribada dels humans a Mart. Això ho veurem. Serà un moment espectacular. Només cal pensar en com vam arribar a la Lluna, als mitjans tecnològics que hi havia en aquell moment, els mitjans audiovisuals que hi havia en aquell moment, com veurem l'arribada dels humans a Mart. És que ho veurem des del sofà de casa amb resolució i amb show tremendo. Jo penso que serà molt emotiu. Sant Jordi és un dels dies més bonics que tenim. A més, penso que vam fer una cosa molt ben feta, que és que fos un dia de feina. Perquè això jo penso que li dona també un embolcall al dia, que és molt bonic, això de sortir de la feina, de trobar-se amb la família, amb els amics, amb la parella, i anar a passejar, a comprar-se un llibre i una rosa. Penso que és un dia excepcional. Jo sempre l'havia viscut com a ciutadà i de fa uns anys també el puc viure, tinc la sort de poder-lo viure des de l'altra banda, des d'escriptor, i ho gaudeixo moltíssim. Ja ho gaudia quan com a ciutadà em passejava per comprar llibres, ara ho gaudeixo moltíssim com a escriptor. És una oportunitat de tenir un contacte directe amb el públic, d'una manera distesa, festiva. És perfecte, és un dia magnífic. I a més el que m'agrada molt també és veure la cara que posen els visitants, sobretot els que venen de fora, d'altres països, quan veuen els carrers plens de gent i mirant llibres. És la festa de la cultura. És a dir, en un món que és el que és un món on tenim moltes injustícies, on ens estem matant constantment i ens barallem, que invertim una mica en cultura no sobra. I a més, si algun dia ens en sortirem una mica de fer aquest món un palet més just, no serà a través de les guerres, que això ho hem provat i no ens funciona, serà a través de la cultura. I això és una altra, això és la festa de la cultura. Mira, presento això, que és una atzarosa història de la vida. Fa uns anys vaig escriure una breu i atzarosa història de la vida, que és un llibre per adults que comenta algunes de les moltes casualitats que ens han donat la vida a nosaltres, que han passat aquí perquè puguem ser aquí.
I l'editorial Cossetània em va dir, escolta, per què no el converteixes en un llibre per nenes i nens a partir dels 8-9 anys? De manera que hem fet aquest llibre que està il·lustrat, és un llibre que ha quedat, penso que molt ben il·lustrat, i explica això, explica moltes de les casualitats que ens han dut la vida, però per un públic infantil. Penso que és important fer-ho perquè això estem donant molts missatges que els hem de donar, que són missatges greus als nostres jovent, als nostres infants i al jovent també, com emergència climàtica, com guerres, com injustícia, hem de donar aquests missatges. Però no només hem de donar aquests missatges, perquè si no és com, buf, quin món, no? Quin món ens espera, quin món ens esteu deixant. També hem de donar missatges molt positius. Hem de celebrar la vida, també amb ells, i que fer-los adonar de la meravellosa fortuna que tenim de participar en aquest experiment que anomenem vida i que amb emergència climàtica o sense, la vida és un regal i cal viure-la. Signaré aquest llibre per Sant Jordi a l'estand de la llibreria Horitzons, a l'estand del Punt i a Part i a l'estand del grup Nou Editorial, que és el grup que publica aquest llibre.